Per què els formatges artesans de Catalunya ajuden a entendre també el vi català? Bueno, perquè els formatges artesans de Catalunya parteixen d'un arrelament al territori, com els vins catalans, no? És a dir, els vins ara, sobretot les varietats autòctones d'aquí, o els vins que han estat més tradicionals, parteixen d'una tradició ancestral d'haver cultivat els raïms d'aquí. Doncs el formatge artesà de Catalunya és exactament el mateix. Partim d'uns ramats d'animals que són molt típics del nostre Pirineu, estem recuperant ramats que pràcticament havien desaparegut, no? Com és l'ovella ripollesa, que en queda molt poca, però de la poca que en queda se n'està fent una explotació molt, molt xula i n'estan sortint formatges molt interessants, i s'estan recuperant maneres tradicionals de fer formatge, no? Els alumnes que vinguin al taller aprendran els principis bàsics de l'elaboració de formatges, en general, i a poc anirem entrant als procediments més específics de com s'elabora el formatge a Catalunya, com es tracten les llets a Catalunya. Farem un ampli repàs de tota la geografia formatgera de Catalunya. I tant que maridarem els formatges de Catalunya amb els vins catalans, és una de les gràcies. Recordeu, si voleu conèixer tot això en profunditat, heu de venir al curs de formació. Un taller espectacular. Oi, Ramon? I tant!